Bueno, gracias, Mónica, per aquest panegíric estupendo. Una república cohesionada socialment, ho posa aquí. Doncs som-hi. A mi em pertoca fer referència a les infraestructures. Com a senadora del territori, portaveu d'Esquerra a la Comissió de Foment, al Senado. I creieu-me quan us dic que tinc feina a dojo, amb Foment. Reconec que m'ho posen fàcil, aquests de Madrid. Perquè hem reivindicat i seguim demanant, i ho seguirem fent fins a l'últim dia, que acabin ja la A27 i comencin el que sembla un impossible túnel del Coll de l'Illa que connecti el port de Tarragona i el clúster químic amb Lleida i la resta del corredor de l'Ebre. Dels 6 trams previstos de l'A27, només estan en funcionament 3. I reclamem un corredor del Mediterrani digne, que segregui viatgers i mercaderies per vies diferents i en ample internacional, que permeti connectar-nos amb Europa i incrementar la competitivitat de les nostres indústries. Exigim una veritable solució a la Nacional 340, artèria de comunicació del corredor del Mediterrani, que registra la major sinistralitat de Catalunya. Perquè, escolteu, exigim que o bé finalitzin la A7 o bé alliberin els peatges de la A27, de l'AP7, que seria el més raonable. Exigim, doncs, prou viacrucis a la Nacional 340. Hem reivindicat uns serveis de rodalies i regionals realment dignes. Escolteu, una dada dramàtica. Ara mateix, per anar de Tarragona a Barcelona, tardem més temps que fa 40 anys enrere. I encara diuen que ens estimen aquests de Madrid. Doncs, si ens han de ser deduir a base d'oferir aquests serveis tan roïns, van llestos. Una altra dada. L'estació de classificació de Tarragona ha sofert últimament fins a 13 descarrilaments, molts dels quals han provocat l'activació de les alarmes del Pla Plaseqtec de Seguretat Química. Ens trobem amb un panorama de desinversió en recursos tècnics i humans i en desinversió en manteniment i revisió de les instal·lacions en perjudici de la seguretat i la regularitat de les circulacions. Manca de tirafons, travesses en mal estat, trencament de carrils, sobreample de carrils, trencament de brides, etc. Un panorama desolador. Però aquest panorama el podem canviar. Nosaltres, com a veïns de Tarragona, tenim molt clar que som una ciutat amb diferents nuclis de població que necessiten una molt bona connectivitat, tant amb el centre de la pròpia ciutat com també amb Reus i amb la resta de l'àrea metropolitana de la zona que ens envolta. Tots tenim molt clar que volem unes infraestructures dignes, que generin llocs de treball, i llocs de treball que generin riquesa, que generin una espiral virtuosa. El que tenim ara són unes infraestructures aturades o ruïnoses, que obstaculitzen la competitivitat i posen plom a les ales, i no només dels empresaris, sinó també dels treballadors, de les pimes, dels estudiants o dels autònoms. Unes infraestructures que provoquen una espiral de decadència, feblesa i empobriment. Us donaré una altra dada dramàtica. Els trens de les línies R15 i R16, que van a Mora i a Tortosa, són de l'any 1974. Senyors, 43 anys tenen aquests trens que ens posen a Madrid, els catalans de Tarragona. I diuen que ens estimen, aquests de Madrid. A Esquerra tenim clar que volem una república de vell nou, per poder escollir-ho tot, per poder decidir-ho tot, començant per les infraestructures, passant pel sistema educatiu i el sistema de salut, un sistema de pensions suficient, treball digne i de qualitat, energia elèctrica a preus raonables per als ciutadans, però també per a la indústria de Tarragona, un veritable estat del benestar que ens abrigui, un veritable estat del benestar que ens defensi, un veritable estat del benestar que ens estimi. Tenim clar que volem una república que deixi enrere aquest estat oligàrquic pensat i dissenyat per als llinatges extractius d'aquestes elites de florentinos, borbons, Sáenz de Santa Maria, etc. Famílies i estirps que fa segles que governen Espanya amb un únic objectiu, perpetuar-se ells mateixos sense importar el preu que ens costa. I creieu-me que el preu que ens està costant aquestes elites és tremendament car, molt car. Hem pagat tots les indemnitzacions milionàries a Florentino Pérez pel bunyol del Càstor. Pagarem les indemnitzacions milionàries també a Florentino Pérez pel túnel del Pertús.
Hem pagat les indemnitzacions milionàries per la fallida de les autopistes radials de Madrid. Hem pagat les indemnitzacions milionàries per les fallides bancàries. Estem pagant el transvasament de fons del corredor del Mediterrani per fer un corredor central que passi per Madrid i dir-li corredor del Mediterrani. Fins al 61% dels fons del pressupost del corredor del Mediterrani es destinen al corredor central. Estan projectant la major terminal de contenedors marítims d'Espanya, marítims, a Ciutat Real, a 500 quilòmetres de qualsevol port. Escanyen al màxim les infraestructures catalanes fins al límit del decés per potenciar l'economia més etària. Dissenyen una Espanya radial antieconòmica, absolutista, per simples raons, diguem-ne, d'orgullo patrio, i que tot passi per Madrid. I així estaríem fins demà. I una altra dada il·lustrativa. La partida pressupostària per al CNI, el Centre Nacional d'Intel·ligència, és de 261 milions d'euros, és a dir, un 37% del que volen invertir al corredor del Mediterrani. El corredor del Mediterrani té una partida pressupostària de 715 milions d'euros. 261 milions d'euros el CNI, 715 el corredor del Mediterrani. El CNI ha incrementat la seva partida un 8%, l'increment més gran de tots els organismes públics, perquè el govern del Partit Popular prefereix espiar més i millor en lloc de connectar Espanya amb Europa i fomentar la competitivitat de les empreses i els ports. Són les prioritats del Partit Popular, allò que ells diuen lo que interessa a la gente. Està a les nostres mans decidir el nostre futur. Com volem viure? Quin estat ens mereixem? On volem invertir i com volem invertir? I això, companys, se'n diu república, se'n diu democràcia, se'n diu dignitat, se'n diu lluita. I per parlar de dignitat, per parlar de lluita, no conec millor persona que aquest sindicalista de Socarral, bon sindicalista i millor persona, que ha lluitat pels drets dels treballadors, que ha lluitat per la dignitat de les classes treballadores, que ha lluitat per la dignitat de les persones. Estic parlant del nostre diputat al Congrés, Jordi Salvador.